obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Qui més qui menys, i a certa edat, tothom sap ja a aquestes alçades de la vida el que hi ha, el que vol, de què va cada cosa, de què va cada tema, de què va cada protagonista, i qui no ho sap, segurament és perquè no vol. Benvinguts al Sol. Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol solet, vine'm a veure, que tinc fred. Si avui has decidit començar la jornada, si avui has decidit començar el dia, la setmana, amb nosaltres, doncs mil gràcies. Tenim preparat un nou programa experiment carregat de sensacions que compartir amb tots vosaltres per la freqüència del 107, de la freqüència modulada, de l'emissora que teniu a casa, de la ràdio, o al cotxe, i per internet a radiovilasacra.cat. Programa número 11 del Sol, on pensem que ja queda prou clar, hores d'ara, què, qui, com, en fets, més que paraules. I com diu aquell que sembla sabia molt del tema, no hi ha millor jutge que el temps. No sé què en penses tu del tema, què en penses? Sigui el que sigui per bé, i tal com diu, o com va dir ahir, perquè ho va dir ahir, el líder gironí de Moto3, Albert Arenas, ahir ens va deixar una frase que, mira, m'agrada la frase. Ell va dir, lo important no és ser líder, sinó les sensacions que sents. Seguim líders, però bueno, al final això és el de menys, l'important són les sensacions. Oliveres Assessors, eficàcia i efectivitat. A Figueres, al carrer Sant Llàtzer, número 32. A Girona, al carrer Nou, número 8, principal, primera. I a Barcelona, a la plaça de Catalunya, número 1, primera planta. Telèfon d'informació 604-122-043. Dia 14 de setembre del 2020, dilluns, és la tercera setmana ja que iniciem el programa El Sol, un dilluns, i avui us hem de dir que el sol al Cap de Creus ha sortit a les 7:26 del matí i es pondrà, segons sembla, a les 19:58 del vespre. Avui, que és Sant Crescenci i Santa Ròssula. Avui, pues, ja us ho he dit, és el dia 14 de setembre, doncs en l'any, fixeu-vos bé, en l'any 1810, les tropes napoleòniques van ser derrotades a la Bisbal d'Empordà, tu. Pensaves que no... Sí, tant. També un dia com el d'avui, del 1959, la sonda lunar 2, estic parlant del 1959, un dia com el d'avui, la sonda lunar 2, enviada pels soviètics,
es va estavellar a la Lluna. Va ser el primer objecte fabricat pels homes que va arribar-hi. I també un dia com el d'avui, del 1999, apunteu Kiribati, Kiribati, ho has apuntat? Kiribati, amb cada quilo, eh? Kiribati, Nauru, Nauru, també us ho he apuntat? I Tonga, Tonga, amb T, Tonga, ho has apuntat? Vale, doncs van passar a ser membres de les Nacions Unides. Evidentment estem parlant de països. Avui 14 de setembre, que també ens llevem amb una recomanació de l'OMS. L'Organització Mundial de la Salut ens recomana avui res del colze. El colze ja no. Ara, directament, la mà al cor i una salutació en plan xino. Amb una ha molt guingui. Doncs bé, 6 minutets, avui tenim un programa tan carregat que no pugui perdre ni un segon, però ni un. La música descriu el territori. La paraula descriu la música. Música i paraula. Paraula i territori. A través dels instruments de cobla, les nostres veus i la teva ràdio. Comença el col·le amb missatge del president Torra, com ha de ser. El president de la Generalitat envia un missatge als mestres, famílies i alumnes de cara a l'inici del curs escolar que comença aquest dilluns. Torra agraeix la tasca dels mestres en la preparació de l'any escolar, però sobretot també durant el confinament. Dones gràcies immenses a tots els mestres i les mestres d'aquest país. No només per aquests dies de treball intens, que sé que heu estat adaptant les vostres escoles, sinó sobretot des del 13 de març, des del moment en què van tancar les escoles. I sé el que ha significat per cada un de vosaltres les hores que heu estat al costat dels vostres alumnes, acompanyant-los, estan sempre a la seva disposició. En el mateix missatge, també dona les gràcies a les famílies i assegura que l'escola serà un lloc segur. Ens hem esforçat perquè les escoles siguin un lloc segur. I per tant vull enviar-vos un missatge de tranquil·litat, de serenitat. Sabem en cada moment què hem de fer. I això és molt important. És molt important perquè les escoles és el més important que tenim. No hi ha res més important que el futur dels nostres fills, perquè ells són el futur del nostre país. Finalment, diu a tots els alumnes que gaudeixin del temps escolar i afirma que tot el país vetlla per la seva seguretat. Teniu els mestres al vostre costat, teniu els vostres pares, però sapigueu que teniu tot el país aquesta vegada. Tothom està al vostre costat, seguint-vos, vetllant per la vostra seguretat i perquè tot vagi bé. Torra acaba desitjant bon any escolar a tothom. Un curs escolar segur que comença per això amb incertesa. La incertesa serà la tònica durant aquest curs i el Departament d'Educació adverteix les famílies que hi haurà casos positius, classes confinades i puntualment algun centre educatiu sencer en quarantena. El director general de Centres Públics de la Generalitat, Josep González Cambray, ha recordat que entre tots haurem de fer sacrificis perquè el curs escolar funcioni amb la màxima normalitat possible. Estem en un moment on haurem de fer moltes coses que no ens agradin per tal de que l'escola estigui oberta i per tal de que l'escola tingui el mínim risc possible, perquè és evident que el risc zero a la vida i en pandèmia no existeix. Si en un mateix centre es produeixen dos o més grups confinats, González Cambray explica com s'haurà de procedir. Quan hi ha dos o tres casos en una escola, des del Servei de Vigilància Epidemiològica, coordinada amb el Departament d'Educació, es decidirà si es tanqui o no aquella escola en funció de com es vegi el context, la realitat, l'entorn, la presència del virus en aquella localitat, en aquell barri. Quan s'hagi d'allà un grup, els alumnes seguiran fent classes, però a distància. En cas de quarantena, aquesta educació continua sent a distància, i tant, continua sent telemàtica. No és que no hagi funcionat, és que no va funcionar
tan bé com ens hagués agradat que funcionés en alguns casos puntuals. Nosaltres el que hem de garantir és que totes les escoles estiguin preparades i estan preparades per fer aquesta atenció telemàtica. A Catalunya només hi ha dues escoles que aquest dilluns no podran obrir les portes encara perquè tenen mestres en quarantena. Són l'escola Juncadella de Sant Vicenç dels Horts i l'escola Ridolaina de Martinet de Cerdanya. Un curs escolar on la mascareta és imprescindible. I tant. Els nens tornaran a l'escola amb mascareta, mantenint el distanciament social i sense poder estar en contacte amb companys d'altres classes. Això serà una dificultat afegida per als infants amb hiperactivitat o amb trastorns de l'espectre de l'autisme. En declaracions a aquesta emissora, la doctora Anna Sanz, de l'Institut Somvia de Neurodesenvolupament i Aprenentatge, exposa què cal fer amb els alumnes amb TDAH en aquest curs excepcional. Que allò que us hi demanem, d'estar més quiets, de tenir la mascareta així, ho hem de fraccionar amb estones més curtes o si hem de donar consignes molt concretes, feu-hi sempre reforç positiu. Per la doctora Anna Sanz, la clau està en no deixar res per a la improvisació i tenir previstos plans educatius específics per als nens amb dificultats de la conducta i l'aprenentatge. No podem improvisar. Hem de tenir uns recursos educatius i sobretot un suport als mestres que contempli que en alguns moments del dia aquests nens poden necessitar una atenció extra. Sanz lamenta que el sistema educatiu actual no té en compte les necessitats d'aquests nens, que representen el 15% del total dels alumnes. Un inici de curs on hem de tenir clar l'última hora del Covid a Catalunya. A Catalunya continuen augmentant les persones hospitalitzades. El Departament de Salut n'ha comunicat aquest diumenge 28 més i pugen fins a les 755. També augmenten les ingressades a les UCIs, ara n'hi ha 136. Hi ha 851 positius més detectats amb una prova PCR. Pel que fa a les morts a causa de la Covid-19, aquest diumenge n'hi ha hagut 7 més. El risc de rebrot baixa 3 punts i puja una centèsima la taxa de reproducció fins al 0,99. Segons les dades comunicades per Salut, la regió sanitària de l'Alt Pirineu i l'Aran s'afegeix a la regió metropolitana sud com les dues que superen els 200 punts en el risc de rebrot. Cada dia surt el sol i tot recomença i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por. Previsió del temps per aquest dilluns, per aquest dimarts, per la setmana. El temps marcat per l'estabilitat i sobretot per les temperatures anormalment elevades. Sobretot de dia. De dia notem que la calor es dispara. Són valors, la punta màxima, típics de ple estiu, de juliol o d'agost, però la diferència és que aquesta època de l'any la nit és una mica més llarga i, evidentment, doncs de nit té temps de refrescar una mica més. De nit no són temperatures de ple estiu. De fet, hi ha llocs de l'interior on de dia estan a 34-35 i de nit baixen per sota dels 15 o dels 12, fins i tot. Per tant, temperatures disparades de dia, de nit, més o menys de setembre, una mica per sobre la mitjana, però seguirem amb temperatures pràcticament d'agost, ben bé fins dimecres, no tan altes com el cap de setmana, avui poden baixar un grau, dos graus, tres graus més baixes, però baixen de 30 a 35 a l'interior, de dia, i màximes de 27 a 30 cap a la costa. Petita novetat, petites capes de núvols prims, a ponent i al sud, aniran a més aquesta tarda i vespre, per Lleida, Tarragona, l'Ebre, també cel variable a la tarda al Pirineu, en principi cap pluja, cap tempesta, més sol tot el dia a Girona i Barcelona. Dimarts, alguna gotellada al matí a ponent, poca cosa, quatre gotes mal comptades. A la tarda, algun xàfec al Pirineu, pràcticament cap al nord de Lleida, seria l'Alt Pirineu. Temperatures un pèl més baixes, però encara estiuenques. I cap a dijous i divendres canvia el temps, pertorbació amb vents de sud, les temperatures però baixaran de dia, de nit no, de nit poden pujar, xàfecs i tempestes més abundants de cara a divendres. De dilluns a divendres, a les 9 del matí, el sol. I tot seguit, la Cristina i les presses. Les presses no són mai bones conselleres, i menys encara en ciència, on el temps i ser pacients resulten crucials. Després que el ministre Salvador Illa anunciés que
que Espanya rebria 3 milions de dosis de la vacuna experimental que desenvolupa la Universitat d'Oxford amb la companyia AstraZeneca i que el secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, afirmés que a Catalunya al desembre ja s'hi podrien vacunar 100.000 persones, ara una exclusiva al diari electrònic nord-americà Stat News revela que l'assaig s'ha pausat. La raó? L'efecte advers en un dels participants. La vacuna estava ja a la darrera i última fase. Havia obtingut resultats prometedors a les dues primeres. I ara, en un assaig amb més de 30.000 voluntaris, havia de revalidar-los, mostrar que era eficaç, que ho era amb tots els grups de població i que no tenia efectes adversos, almenys a mig termini. Que AstraZeneca hagi aturat l'assaig és senyal que la ciència funciona i que per això són tan importants els assajos clínics i respectar els temps, malgrat les pressions polítiques i socials per obtenir ja una vacuna. Les presses en ciència no són bones companyes. Alexandre Deulofeu va ser un alcalde de Figueres, a més de farmacèutic i filòsof, que, a més de predir en el seu moment la derrota de Hitler quan Hitler estava guanyant totes les guerres, també va predir la fi de l'imperi soviètic. A partir d'aquí, doncs, ell deia que totes les civilitzacions tenen el seu fi. I el que volem fer és parlar no amb l'Alexandre Deulofeu, que evidentment ja no hi és entre nosaltres, sinó amb el seu net, amb el Juli Gutiérrez Deulofeu. Quina és exactament la matemàtica que va desenvolupar el seu avi a l'hora de decidir i de valorar i d'identificar el fi de les civilitzacions i de la història? Mira, com que tenim el temps que tenim, i ho explicarem tan bé com ho pugui explicar. És a dir, Deulofeu l'únic que fa, en uns moments en què la historiografia doncs, mirava a la lluna i no s'enterava absolutament de res, com pràcticament passa actualment encara, Deulofeu el que fa és agafar tota la història que hi ha en aquells moments al seu abast, això ho fa a partir de llibres, i a partir d'una cosa imprescindible, que és en el món de la història, és la comparació. Començo a comparar el que va passar en un lloc, el que va passar en un altre, i llavors, a partir de la comparació de fets històrics aïllats que per si mateixos no tenen cap tipus d'importància ni transcendència, fa allò que un dels grans filòsofs de la història actuals, un alemany, Reinhard Koselleck, diu, troba al mig d'aquesta voràgina d'esdeveniments una recurrència. I allò que veu és que la història té el costum, el mal costum, d'anar-se repetint al llarg del temps, no? Yeah. Això, diguem-ne, en el seu moment doncs, no va ser ni escoltat, però li permet a Deulofeu definir unes constants, uns moviments, definir, podríem dir, el vector director de la història que ha de venir, que és la important, no? No la passada està molt bé, però ja ha passat. Ens interessa on estem, com hem d'actuar en cada moment en funció del que marca aquesta llei de la història, i és el que fa Deulofeu, senzillament, això. Hi posa unes dades matemàtiques, que podríem discutir o no, que són 1.700 anys per les civilitzacions, 550 pels imperis, amb unes fases determinades, i a partir d'aquest moment, sabent en quin moment es troba una regió determinada de la Terra, de les que ell va estudiar, doncs és possible esperar uns esdeveniments i no esperar-ne d'uns altres. I a partir d'aquí, diguem-ne que la seva nòmina d'encerts és realment brutal. Ja, el que passa és que Jaume Vicenç Vives, a l'època, deia que el seu avi no encertava ni una, que tot eren paràboles. Clar, jo sempre la pregunta que em faig és com un personatge tan mediocre com Vicenç Vives, que feia de la mentida una forma d'existència, i això es pot demostrar fàcilment, podia dir coses com aquestes. Vives apareix en un moment en què la historiografia encara pensa que la cosa important és el detall. I ell, per exemple, que ataca Deulofeu per abraçar una teoria d'algun tipus cíclica, l'home estava enamorat de Toynbee. Però clar, Toynbee què deia? Doncs que la història la portaven a terme els il·lustrats i els escollits. I en aquell moment Vives formava part dels escollits i il·lustrats que havien de portar Catalunya cap a no sap on, no sabem on. Jo diria cap al desastre actual, no? Clar, per què Vives no es llegeix a Deulofeu? Perquè Vives és una persona que té poca cultura, no? És un historiador i prou. Deulofeu és historiador, és químic, és farmacèutic, és músic. I sobretot és un científic de veritat, no? Jo, en les batalles que tinc darrerament en el món acadèmic, sempre diferencio de les ciències, les matemàtiques, la física, la química, la biologia, i les disciplines més o menys simpàtiques, com pot ser la història o la sociologia, que no ens porten generalment mai més enllà de la
idea que té aquell que fa aquella teoria o aquesta llei, que a més la fa sempre pensant en el seu propi benefici. La història, en el temps de Vives, que encara avui dia sempre va a darrere dels esdeveniments. Deulofeu fa una cosa molt important, ell i els prospectivistes, n'hi han de prospectivistes actualment, que diuen la història només és important si la podem expandir cap al futur o cap als futurs. Però el seu avi es va equivocar amb alguna cosa o tot el que ell va predir es va complir tot absolutament? Aviam, si considerem que equivocar-se és equivocar-se en 10 anys, doncs es va equivocar d'una manera brutal, evidentment. Perquè quan diu que la URSS l'any es destrossarà al voltant del 2000 i passa al 1991, doncs l'error és absolut. No, ja, això és una broma. No ho feu, malauradament, per mi, no s'equivoca mai. Però també és normal, perquè si estudies la història, tant com s'ha estudiat fins avui dia, en el món en el que estem, que és un món que es basa en lleis mecàniques, en Newton, causa i efecte, per tant, sempre estarem allà mateix. La neuroquímica ho explica molt bé, les lleis de Hebbs ens diuen reaccionem sempre a nivell celular de la mateixa manera, per tant, és molt esperable el que ha de ser. Deulofeu, que viu en aquest món mecanicista, que l'entén perfectament, diu, l'ésser humà porta tota la vida pensant igual, entre cometes, de malament, per tant, en el segle XX i el segle XXI continuarà pensant igual de malament, i avui dia ho estem veient. A veure, el seu avi, segons tinc entès, va predir que Catalunya serà independent en el 2029. Però hi han certes dubtes. L'altre dia vam estar parlant, sembla ser que no és exactament això. A veure si podem aclarir-ho. Anem a pams. Anem a pams. Si tenim dos minuts, anem a pams. Diu Lofeu, diu. Sí, dos minuts, sí. Diu Lofeu, diu que la història sí. Es divideix en dos períodes, de fragmentació territorial i unificació territorial. El món occidental comença en l'any 800 la fase de fragmentació que ens porta fins als Reis Catòlics. Amb els Reis Catòlics comença la fase d'unificació territorial de la península Ibèrica, que aniran conformant dos imperis estrangers, que són els austríacs i els borbons. Diu, la vida mitjana d'un imperi són 550 anys. Per tant, què vol dir? Que al voltant del 2029, l'estat espanyol, tal com el coneixem, aquesta entelèquia política que és l'estat espanyol, això que queda, s'ha de desintegrar, ha d'inclusionar com va fer Iugoslàvia. A partir d'aquí què pot passar? Poden passar moltes coses, però la primera que no hem d'oblidar és que Europa encara es troba en fase d'unificació territorial. Per tant, petarà. Petarà. Entrem en una fase caòtica per caure tot seguit com cosa que ja està passant ara sota la manera d'entendre el món dels alemanys. No? Per tant, Catalunya serà independent? La pregunta, la resposta és molt senzilla. Si volem, ho serem. Si volem, ho serem, per què? Per què? Perquè Espanya està molt malalta. Espanya està molt malalta. Tan malalta com perquè el Deulofeu digui que el 2029 Catalunya serà independent? El 2029, Deulofeu diu, el 2029 hi ha la desintegració de l'estat espanyol. I a partir d'aquell moment, els pobles que ho desitgin podran escollir quina manera es volen organitzar. Ah, carai. Llavors dius, anem a llegir la realitat catalana del 2020, que és avui, no? Home, independència la tenim complicada, però per què? Perquè aquí sembla que la gent no la vulgui. Aquesta és la resposta definitiva, no? Ara, que Espanya es desintegrarà, això és indiscutible. I què passarà després? Què passarà després? L'ésser humà té llibertat per escollir. Podem fer com a Iugoslàvia i entrar a convertir-nos en països independents entre l'Europa i Alemanya? Pot ser, podria ser perfectament. Però clar, aquí doncs hem de castigar, entre cometes, el senyor Puigdemont quan deia Catalunya és com a Eslovènia. No, Catalunya no és Eslovènia. Catalunya anant bé és Montenegro. Ja, a Eslovènia va haver-hi una gran majoria que va voler la independència, uns 90%, si no recordo. Ah, evidentment, 90%, 98% de gent que vol independència, tant això no ho pot aturar ningú, però llocs del territori ex-iugoslau que va inclusionar de la pitjor de les maneres van entrar en llargues guerres civils. Per què? Perquè la societat estava clarament dividida. I llavors aquí a Catalunya tenim aquesta desgraciada o no, divisió de la població. I a més és geogràficament molt mal situada, eh? Jo ara estic a Igualada, no és la mateixa Igualada o Vic o Girona que Barcelona, l'Hospitalet o Badalona. Per tant, a l'endemà de la crisi estructural territorial espanyola, ens hem de preparar pel que ara vindrà, que pot ser molt interessant, però molt terrible, també. Ja, sota aquesta regla de 3, en vez de ser independents el 2029, potser ho som el 2039 o el 2049. Evidentment. És a dir, Deulofeu fa una mitjana dels imperis. I els processos d'unificació territorial, dit imperis, tenen una mitjana de vida de 550 anys. Llavors, què passa? Tampoc és el mateix un imperi de final de cicle històric que un imperi que ha de ser substituït per un altre. Si Deulofeu diu, la història es repeteix, cada 1.700 anys es repeteix. Si nosaltres retrocedim enrere, quan cau l'imperi romà, sí. Vam entrar una fase de fragmentació territorial abans no arribessin els pobles germànics, en què, per exemple, Barcelona
Barcino d'aleshores es va convertir en una ciutat independent, amb una moneda independent. Clar, la llengua de la Barcino post-romana era el llatí. Al pas que anem, la llengua de la Catalunya post-espanyola serà l'espanyol. I això, des del punt de vista, torno a repetir, per exemple, de la neurociència, és dramàtic. En Gaudí, en Maragall, els modernistes defensaven la llengua com a forma bàsica d'expressar una pàtria, una nació. Ja, ja, però fins a aconseguir la independència, que de la que parlava el seu avi, què ens espera? Com serà tot això? Mira, si tu recordes, perquè tens memòria com jo, va ser la primera persona que em va convidar a un mitjà d'informació seriós i ampli, d'àmplia difusió, i vam parlar d'aquest tema. I vaig fer servir una paraula, que era desgraciats. I tu em vas dir, això ho diu vostè, jo no ho dic, clar, no fos que tanquessin el programa en aquell moment, no? Aquí estem exactament amb el mateix. És a dir, jo m'ho miro des de la fredor de l'estadista, de l'home que agafa números i llegeix les estadístiques. I dius, a Catalunya des de fa 10 anys, 15 anys sobretot, veiem que hi ha una part important de la població, de 51, 52%, 49, 90% d'aquí, que demana unes coses. Val. Si el govern espanyol, encara que no conegués la matemàtica de la història, fos un govern de persones assenyades, responsables, tindria en compte aquesta realitat. I ha passat tot el contrari. D'alguna manera s'han exacerbat les ràbies i els odis. A casa nostra tampoc s'han fet bé les coses, perquè jo soc el president Puigdemont o el president Mas, intento fer aquest referèndum que s'ha intentat fer. Però jo, si a l'hora de la veritat veiem que els números no surten, després dels fets desgraciats de l'1 d'octubre van venir les eleccions del mes de desembre, ho lògic, en un país que vol independència és que el missatge fos d'unitat. Què va passar? Es fan unes eleccions i qui guanya les eleccions? Qui les guanya? Agradi o no? Ciudadanos, amb les rimades, un 34% dels vots. Clar, dius, això és un país dividit. L'estat espanyol no escolta, els dirigents catalans no escolten i, per tant, ens aboquen, podria ser a una Iugoslàvia. O ens podríem abocar, si els dirigents d'allà i els d'aquí, o aparegués algú amb prou intel·ligència com Boris Yeltsin, a una desintegració imperial, tranquil·la i sense violència. Pot passar el que pugui passar. És a dir, Dulofeu parla de determinisme, perquè ell viu unes vides molt complicades amb la Guerra Civil, la Guerra Mundial, una vida sempre remolt de la història, però la fredor et fa veure que al final qui decideix que una cosa sigui bona o dolenta són els sectors de la història. Ja, ja, se'ns acaba el temps. Si tinguéssim bons líders en aquí i bons líders en allà, aquesta transició seria pacífica i clara. Et poso un exemple també, és que sempre ens fixem molt en l'estat espanyol, que ho fot molt malament, estem d'acord, no? Però quan es parlava d'independència, dir, Alemanya ens ajudarà. Com vols que Alemanya, que és un país que no permet als partits independentistes la Constitució, t'ajudi? No t'ajudarà. França farà el mateix, no França, que té Perpinyà i el tocar. Per anar acabant, quins escenaris tenim? Quins escenaris tenim? Sí. Jo no els veig gens clars. No els veig gens clars. Si a més a més estem immersos en crisis polítiques, econòmiques i fins i tot sanitàries, totes discutibles perquè no es discuteixen, ens podem començar a preparar per als pitjors els escenaris. Juli Gutiérrez de l'Ofeu, moltes gràcies per atendre els micròfons de Ràdio Vila-sacra i fins la propera. A vosaltres i a disposar. Empresari o autònom, si té problemes en la seva empresa, abans de tancar, truqui'ns 602-401-949. No perdi el seu negoci ni el seu patrimoni. Consulteu-nos abans que sigui tard. Res és veritat ni res és mentida. Tot és segons el color del mirall pel que es mira. La de les sensacions. Hola, Robotec. Hola, Xavierillo. Què fas? Aquí, xatejant. Xatejant el què? Xatejant, fent un xat aquí al Facebook.
Tu també utilitzes el Facebook? I tant que utilitzo el Facebook. Jo utilitzo el Facebook, el YouTube, de tant en tant el Twitter, encara que molt menys. Instagram no, perquè Instagram és molt més per més gent més jove i no, jo no me n'entero gaire amb ells. Què dius ara? No t'enteres amb els joves? No, no, jo no m'entero gaire. Però no sabia jo que els robots també formàveu part de la xarxa social. Sí, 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 tant i tant i tant, que formem part. Però i a tu la que més t'interessa de totes, quina és? Facebook. Facebook és la número 1 amb 2.449 milions d'usuaris, seguida de YouTube, que té 2.000 milions d'usuaris. Instagram té 1.000 milions d'usuaris. La nova, una nova que es diu TikTok, que en poc temps ha pujat a 800 milions d'usuaris. També la forma de gent molt jove. Ah, sí? Sí, sí, sí. Després hi ha una altra també nova, que és Cuzone, que també ha pujat molt ràpid, 517 milions de persones. Després hi ha el Reddit, amb 430 milions de persones. Snapchat, 381 milions de persones. I Twitter, quants milions de persones té? Twitter, ara, està molt a baix. Té 340 milions, té Twitter. Però està cap a baix. Twitter és més propaganda espanyola que una altra cosa. És més aquí a Espanya que arreu del món. Ah, sí? Sí, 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 sí. Bueno, doncs venia jo a parlar amb tu a veure si tens alguna cosa. No, perquè hem estat de vacances. Que tu ens vas dir que ens podíem anar de vacances, no, Xavier? Sí, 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 us vaig dir el dia de la diada, que anéssiu de vacances. Doncs pues, acabem d'arribar avui i tot just m'acabo de posar a un quart d'hora i no he pogut preparar res. Ah, bueno, doncs pues així ja demà continuem, no, Robotec? I tant, Xavier, et prepararé. Ara deixa'm que estic aquí lligant. Lligant? Vull dir, xatejant. Ah, vale, vale. Doncs pues demà ens veiem, Robotec. Adéu, adéu, Xavier, fins demà. Surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. Doncs bé, tema de col·les, tema de berenars. Nutrició amb Laura Crosas. Parlem de berenars. Tothom té clar que esmorzar, dinar o sopar, i n'hem parlat força. Però la cosa canvia quan es tracta dels entreàpats. Hi ha molta controvèrsia en si cal o no fer 5 àpats al dia, en què menjar en aquest moment, o què seria el més recomanable o saludable. Avui resolem els mites sobre els berenars. Primer de tot, cal tenir clar que per dur una alimentació saludable no és necessari fer 5 àpats al dia. El més important és respectar els horaris i la sensació de gana de cadascú. Si algú no esmorza però fa un mig matí més abundant i un dinar més lleuger, és igual de viable que fer un esmorzar i dinar contundents i prendre alguna cosa entre aquests dos àpats principals. El mateix passaria amb el berenar, o fins i tot es podria parlar d'un berenar sopar, en el cas d'aquelles persones que o van a dormir molt d'hora o per feina haurien de sopar molt tard i anar a dormir molt tips. Podríem fer un berenar nutritiu i un ressopó molt lleuger. A vegades es pot usar al mig matí o el berenar per evitar arribar molt afamats a l'àpat principal i menjar massa de pressa o sense criteri. També pot ser una estratègia per a aquelles persones que necessiten picar sovint alguna cosa i, si es pauta algun aliment més saciant, evitaran escollir opcions amb un perfil nutricional molt menys interessant, com brioixeria industrial, pa blanc, sucs comercials, embotits o formatges curats. Perquè un berenar sigui saludable, pot contenir fruita, verdura, hortalisses, proteïnes de qualitat, greixos saludables i saciants, algun làctic i, si es vol, petites porcions d'hidrats de carboni complexes i de qualitat. Perquè ho entengueu millor, a continuació us proposo opcions tant salades com dolces i de menys o més fàcil elaboració. Iogurt de cabra o coco amb fruita, per exemple, nabius o gerds o maduixots, i virutes de cacau pur. Poma llescada amb crema de fruits secs. També es podrien picar ametlles o altres fruits secs fins a aconseguir una textura cremosa. Cogombrets o palets de pastanaga amb hummus. Xips de moniato al forn. Llesca de pa integral amb alvocat i tomàquet aixafat o paté vegetal o formatge tendre o fresc d'ovella o cabra o pernil ibèric. Crispetes casolanes fetes a la paella i condimentades al gust. Cúrcuma, curri, romaní, sal, cacau pur. Es posa un grapat petit a mà tancada a una paella sense oli, es tapa i es va remenant fins que acaben de saltar.
formatge fresc de cabra amb alvocat i fulles d'alfàbrega fresca i unes gotes de tamari, creps integrals amb espinacs o rúcula i formatge de cabra o xocolata negra al 75% cacau desfet al bany-maria. Ou d'hom olives, cigrons cruixents i espaciats al forn. Club sàndwich, dos llesques de poma amb formatge fresc de cabra i gall d'indi. Xips de poma o d'altres fruites deshidratades sense sucre. Sàndwich de pa integral amb bombos i olives negres. Galetes de cibada i plàtan. Batre 3 plàtans i barrejar amb 160 grams de flocs de cibada i 50 grams de xips de xocolata. Donar forma de boleta i aixafar amb una cullera per fer forma de galeta. Enfornar 15-20 minuts a 180 graus. Batuts de beguda vegetal amb fruita i, opcional, coco ratllat, cacau pur, alvocat i o un dàtil. Compota de pera o poma amb canyella en pols. Llesques de plàtan amb cacau pur. I kèfir amb fruits secs esmicolats. Teniu on triar i remenar per crear els vostres berenars sants, nutritius, deliciosos i complets. En més i sigui com sigui, arriba un moment que diu, mira, que s'ha acabat, que vull marxar, i pràcticament, doncs, trenca la relació per WhatsApp. WhatsApp, digue-li WhatsApp, digue-li Burofax, no? Les relacions que es deixen, no? De quan un li diu a l'altre, mira, escolta, que ja no vull continuar la relació, que ja no vull estar amb tu, de cop i volta ja ho teníem parlat i requete parlat, i resulta que el qui volia marxar, al final es queda. És un tema apassionant, és un tema meravellós. Qui millor ens podrà donar pistes i ens ho explicarà, parlarem una mica el que té a veure amb el Messi, però també el que té a veure amb el món de la parella, no? Què és el que passa a partir d'ara? Doncs tot això ho parlarem tot seguit amb la Sonia Cervantes. I diuen que les relacions tenen data de caducitat, tot i que de vegades, quan la data límit la posa un dels membres, l'altre es pot aferrar a seguir consumint el producte que ja ha perdut propietats i que ha perdut absolutament la seva qualitat original. És mentida que l'amor faci patir. El que realment fa patir és el desamor. Això només ho sap qui algú alguna vegada, al llarg de la seva vida, ha hagut d'escoltar allò de... Ja no vull estar amb tu. O me n'he adonat que t'estimo més com a amic que com a parella. Com reaccionem davant d'aquesta realitat? Doncs li haurem de demanar a la Sonia Cervantes, qui durant pocs dies la tindrem a l'altra banda del fil telefònic i ben aviat la tindrem també asseguda aquí en aquests estudis. Sonia Cervantes, molt bon dia. Ai, bon dia, Goyo. Que estaves menjant una nou. M'acaba de passar un simón, que m'he comit una almendra. T'has comit una almendra? És que estic amb la tassa aquí del cafè, se m'ha anat cap a l'altre costat. Esmorzant? Comencem bé. Comencem bé, Sonia Cervantes. Et deia, ja Sonia, primer de tot, com estàs, com esteu, com ha anat, com hem passat l'estiu? Jo què sé com estic, jo, mira, no ho sé. Vols que et digui la veritat? No ho sé. No ho sé, és tot un aprenentatge per mi mateixa, perquè estic més a base de tractar els estats emocionals aliens i ara he de tractar el meu, diguem-ne, no? I m'estic sorprenent a mi mateixa. Hi ha dies que ho veig tot negre i hi ha dies que no ho veig tan negre i és com una mena de nòria. Però bueno, aquí estem. Sigui el que sigui, i això ho sabràs tu millor que ningú, el que hem de fer és estar, no?, estar al peu del canó, tirar endavant, mirar amb perspectiva, mirar en futur, no?, perquè l'ésser humà d'alguna forma o d'alguna manera el que està condemnat és a mirar cap endavant. Sí, això no? O és el que hauria de mirar cap endavant, perquè mirar enrere no ens porta enlloc. Sí, però amb una altra mirada diferent. Estàvem acostumats a avançar coses i, de fet, la societat occidental patia molt el que els psicòlegs anomenem l'ansietat anticipatòria, no? Faré això, i si passa això, i si passa l'altre... El ISI, no? Aquell famós ISI. Estem fent un màster. Estem fent un màster de tolerar la incertesa. Si d'alguna cosa... Hi ha alguna cosa que hem d'aprendre de tot això... possiblement sigui que viurem, espero, d'una altra manera, perquè tampoc anàvem una mica pel pedregar, tal com anàvem. Però bé, així estem. Molt bé. Sigui com sigui, jo suposo que la majoria de persones, seguidors del Barça, davant aquesta realitat del Messi que diu que marxa, i fent el paral·lelisme amb el món de la parella, també si m'ho permets, davant de qualsevol realitat, el primer que dius, o de tantes coses, no? O de la pèrdua d'un ésser estimat, o el que sigui, el primer és la negació, no?
quan tu li dius a la teva parella, i fem una mica el paral·lelisme, eh? Quan tu li dius, mira, jo aquest any, 2020, estaré amb tu. Ara bé, m'has de deixar que cada desembre decideixi si l'any següent vull seguir. Ja? Dius, hòstia, cuidao, no? Ai, ai, ai. M'estàs assegurant una temporada, ai, però ai, m'estàs dient sí, que sí, a la finalització de temporada tu tens la llibertat total i absoluta de fotre el camp. Alguna cosa passa, de fet, per mi ha sigut significatiu. Jo soc molt culer i molt futbolera, però d'ençà unes quantes temporades que no m'interessa el futbol, que no m'agrada aquest Barça, que no gaudeixo, que era avorridíssim. Avorridíssim, clar. Jo estava molt mal acostumada, jo soc de l'any 74, quan jo vaig néixer jugava en Cruyff, i vam passar uns anys que era un drama ser del Barça. I després va venir Guardiola... Sí, sí, sí. El Dream Team. Exacte, estaves acostumat a seure't al sofà o anar al camp i dir, ostres, això és fantàstic, no? I fa unes quantes temporades que s'estan arrossegant, no sé si és una qüestió psicològica o què, però s'estan arrossegant pel camp. Sí, ho estem vivint ara no, des del 14 de març. Sí, no fotis, no m'ho crec, no? Que serà de nosaltres, no? O que serà de mi, no? Des que es va decretar l'estat d'alarma el 14 de març, en aquest país, nosaltres ho estem vivint, això, no? Davant de qualsevol realitat, que tu no vols, collo, hi ha sempre una primera reacció que és molt comuna. És el no pot ser, no és possible, però què dius? No m'ho crec, val? Són les fases que ens diem. És el primer pas per fer front a l'impacte. I, de fet, que tu portis més o menys bé aquesta nova realitat que no acceptes, dependrà en gran part del temps que estiguis en aquesta fase. Com més temps estiguis negant, més trigaràs a poder-hi fer-hi front i pitjor ho faràs. Per tant, diguem-ne que cal negar, de fet és necessari, és un dol, no deixa de ser un dol, estaríem parlant de les fases del dol. Cal negar sempre primer per poder acceptar després, i això és així. I amb en Messi, doncs, tots vam tenir una mica aquesta reacció de, ostres, no, el Messi no pot ser, no pot ser. I a poc a poc ho anaves parint fins que, evidentment, la realitat va fer com una mena de gir, no? I després, aleshores, obligatòriament, jo m'analitzo a mi en aquest cas, és el dir, bé, si vol marxar, que marxi, no? O sigui, tu com te'n vas ensabentar per les xarxes, no? Sí, clar. Per el comunicat. I sí, què vas sentir en un primer moment? Jo vaig dir no. Veus, clar. No, el primer que vaig pensar és que sou idiotes. Sou idiotes perquè no pot ser que això hagi passat. Però després també te n'adones que potser aquella persona no vol ser-hi. I després tu ja... Tu vas veure el partit del Bayern? Oh, i tant que el vaig veure. El vaig patir, no, més que el exacte, vaig veure. Exacte. Mare meva. La mort anunciada una mica. Ja, però era allò que se li diu, no? En l'estocada final, no? Ja dius, vale, d'acord. A partir d'aquí és molt probable que hi hagi gent com el Leo Messi que prengui determinacions, no? Però ja va ser el més valent. Si recordes les declaracions, que per part meva van ser molt, molt aplaudides, el més valent va ser en Piqué. De fet, va ser l'únic que va passar. Sí, sí, sí. Després sí, sí, d'allò. Sí. I ho va deixar ben clar. Si sóc jo el que ha de marxar, que marxo. Però no podem seguir així, no? Parlaves abans de la negació, però després de la negació, Sònia, has dit que quan abans passem a l'acceptació, millor. Però podem passar a la ràbia, també? I tant, i tant, i tant. La ràbia és la mena és com una mena de falsa acceptació, no? Per què passa? Doncs perquè ens han tret, sense que nosaltres volguéssim, alguna cosa que considerem molt important o molt indispensable a les nostres vides. En Messi, després parlarem, si vols, de les emocions que suscita el futbol, no? I aquesta mena de demagogia també. Hi ha moltes coses més importants a la vida que el futbol. Jo de vegades fins i tot he sigut així de demagoga. Sí, però és que el futbol suscita emocions. I aleshores aquesta frustració et genera un sentiment de ràbia molt profund. I aquí has d'anar en compte perquè... tant en aquest cas com en el cas d'una relació, diguem-ne, quotidiana, la parella, aquesta relació també dependrà molt de com ho ha fet l'altre. Tu ho deies a la intro, no és el mateix un WhatsApp, un burofax, o que t'ho digui mirant els ulls. I aleshores, des d'aquesta ràbia, que és absolutament comprensible, no pots fer front al dol, perquè estàs contínuament emprenyat. O d'altra banda, pots iniciar una campanya, entre cometes, d'autodestrucció destructiva cap a l'altra persona. Com que t'han fet tant de mal, te n'oblides del que l'has estimat. I aleshores vols que li vagi fatal. Jo he sentit comentaris de jo tornaré a veure més en Messi i si va al City que ho perdi tot. I si es fot la samarreta del Paris Saint-Germain, espero que no guanyi ni cap Champions, res, aquella mena de ràbia per una persona que adoraves, no? I no és fins que arribes a aquesta fase d'acceptació
que fas les paus amb la pèrdua i l'entens, encara que no la comparteixes. I costa temps refer-te, costa temps refer-te d'una trencadissa emocional, però que la relació no només s'acaba quan les dues persones volen. A la majoria dels casos, Goyo, i d'aquí venen els dols, només cal que un dels dos digui que, com deia la Maria Jiménez, s'hi acabó. S'acabó. Passaríem després a una altra, no sé si és etapa o fase, que no sempre es produirà, però és aquella que és l'amor se'n va, però ell o ella es queda. Què passa si després de la tempesta finalment es queda? Doncs espera't un moment, estimada Sònia, estimats amics i amigues, què és el que passa quan es produeix això? ¿Por qué le dijiste al Barça que te podías ir? Bueno, le dije al club, sobre todo al presidente, que me quería ir porque se lo vengo diciendo durante todo el año, porque me creía que ya era el momento de dar un paso al costado, creía que el club necesita gente nueva, idea nueva, y que para mí se había terminado mi etapa en el Barcelona, sintiéndolo muchísimo porque siempre dije que era lo que más quería, que terminar mi carrera en el club, pero la verdad que fue un año muy, muy complicado, donde sufrí mucho dentro del entrenamiento, de los partidos, del vestuario. Se me hizo muy, muy difícil y todo eso me llevó a plantearme mi marcha del club y buscar nuevos objetivos, nuevos aires y una experiencia nueva para mí. No viene a causa del resultado de Champions, que dolió mucho, pero no es por eso que era mi decisión, era una decisión que la había venía meditando y estudiando todo el año, que se lo venía comentando al presidente, y bueno, el presidente siempre dijo que yo a final de temporada podía decidir si me podía ir o me podía quedar, y al final lo terminó cumpliendo con su palabra. Un que no va complir la seva paraula i l'altre que marxava però no marxava. Què és el que passa si al final doncs aquesta persona no marxa? Pot haver-hi una alegria inicial, però potser hi haurà gent que no s'ho prendrà igual. Això és com quan te'n vas a fer un cafè amb un amic o una amiga que ha trencat la parella i cadascú dona la seva versió, no? Sempre hi ha un que serà el dolent per l'altre. Qui més sí, el que li diu, el que està dient és que Bartomeu és un mentider. Seria interessant també, això ho farem un altre dia, si vols, analitzar la posta en escena, no? Jo sempre he cregut que en Messi tenia una versió A i una versió B de declaració. És a dir, tinc unes declaracions separades si me'n vaig i tinc unes declaracions separades si em quedo. Los niños lloraven i tot, és un discurs molt emocional perquè finalment t'has de quedar. I aquesta posta en escena tan deixada, no?, amb xancles i tal, quan, hosti, tio, estàs parlant és molt transcendent, estàs deixant el Barça, ets el millor jugador del món, no? O sigui, hi hauria moltes qüestions interessants d'analitzar, però el que tu em deies, després de la tempesta es queda. Vas posar un tuit que posava, se queda. El primer que vaig posar jo, quan em vaig assabentar la notícia, va ser això. Sí, sí, sí. A veure, evidentment que hi ha com una mena d'alegria inicial, però ha de quedar clar, i molt clar, i a la vida també passa això, que res no tornarà a ser el mateix. Perquè, mira, Goyo, si estàs molt content, malgrat tot el que ha passat, el que indica és que tens una forta dependència cap a aquesta persona, perquè prefereixes que es quedi per damunt de qualsevol cosa, encara que no vulguis estar amb tu, perquè ja t'ho ha dit que no vol estar amb tu. El que no ha canviat és el seu desig de marxar. El que ha canviat és el compliment d'un contracte que no pot fer-ho. És a dir, jo tinc la sensació que Messi està aquí perquè s'ha de quedar aquí, no perquè vulgui estar aquí. Aleshores, això no és sant, no és una relació sana. Això... No, i se n'enlliura d'una bona. A mi no m'agrada mai aquest comportament al camp de xiular ningú, ni himnes, ni banderes, ni persones, no m'ha agradat mai. Però la pandèmia el lliura d'un escarni públic important, eh? Imagina't el Camp Nou ple. Ple de gom a gom, el primer partit i el Messi amb la samarreta del Barça, perquè aquí tindries també una afició una mica dividida, no? Per tant, ja no és sa, ja, la relació ja no és sa. Vols dir que existeix aleshores una decepció? No? És una reacció de decepció, per exemple? Clar, aquí anem. També ens pot agradar que es quedi perquè en el fons mai no vam voler que marxés. Però ja tenim aquesta mena de ressentiment. I estàs en una mena amb aquella espada de Damocles, no?, sabent o sospitant que això no durarà gaire, perquè aquest tio el juny marxa gratis. És com fer un dol amb un mort que està viu. No sé si m'explico, saps?
la relació queda molt tocada. Hi ha una cosa encara pitjor, el desenamorament, Goyo, i això tots d'una manera o altra la vida ho hem pogut viure, no? La decepció, tu deies. Això és difícilment recuperable. Ja. Quan algú t'ha decebut, tornar a construir des de la decepció és molt complicat. Tornar a construir des de les desavinences o una discussió o disparitat de criteris, sí. Però la decepció no. Ha corregut aquests dies un mem, que no sé si és cert o no, que qui no vol jugar al Barça no jugarà al Barça. Vinga, fora, no? Sí. I es va compartir molt a les xarxes socials. I és veritat, és una mica un sentiment que dius, escolta, perdona, si tu no vols jugar aquí, això és més que un club, o entenem, si més no, els que som futboleros i som del Barça, i això va més enllà que les persones, no? O sigui, si tu no vols jugar, pira. En Cruyff és que era d'una lògica tan aplastant, però tan aplastant, que de fet, el que acabes de dir és així. Què passa amb el futbol? El futbol és una màquina d'emocions, Goyo. Sempre ho ha estat. És una vàlvula d'escapament d'una banda... D'altra banda, és una via per descarregar tensions. Imagina't amb el que estem passant. T'ajuda a desconnectar, va dir-te una mica de la realitat. D'aquí que tot aquest afer Messi ens ha colpit molt, perquè portem molts mesos durs on la realitat que estem vivint, francament, és trista i desesperant, no? De la crisi econòmica que ens ve... En fi, és una situació que no haguéssim desitjat mai. Potser en un altre moment, jo no dic que l'impacte no hagués existit, evidentment, perquè és el Leo Messi, però hagués estat menor. Aleshores, aquesta insatisfacció que portem tots i totes, aquest cansament ja generalitzat, el que ha fet és actuar, agreujar una mica la reacció cap a aquesta pèrdua, no? El problema que té el futbol és que quan, tenint en compte que genera moltes emocions, el problema és quan l'aficionat no elabora d'una manera psicològicament adequada, o bé les derrotes o realitats com aquesta. I aleshores es queda constantment entre la negació, la frustració, l'agressivitat, perquè aleshores el futbol, més que una font de satisfacció, és una font de patiment. I una mica citant el gran, el 14, el Johan, no? Què va dir a Wembley? Salit i disfrutar. Uh-huh. I el futbol hauria de ser això. Sí, sí, sí. Tant per l'aficionat com pel Messi. I si Messi ja no es pot aplicar aquesta màxima d'en Johan de salgo i disfruto, doncs es queda perquè s'ha de quedar, però no vol. No vol. El John Boyd deia, hi ha vegades en què el desamor és una lliçó i el millor que podem fer és aprendre d'ella. Doncs sí. Mira, tenim nota del John Boyd. Meravellós. Sonia Cervantes, ens tornem a escoltar d'aquí 15 dies. I a veure aviat. Una abraçada a tots. Petonet ben fort. Gràcies. Al 107 de la FM surt el sol. Surt el sol, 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 surt el sol. Doncs ens queden 7 minutets, anem a fer un repàs ràpidament a les portades dels diaris. Diari de Girona, agafarem 3, ens diu el nombre de gironins que busquen feina es triplica en només un any. Aquesta seria una primera portada. Una segona del Punt que diu 1,6 milions d'alumnes tornen a classe avui dilluns. I una tercera de La Vanguardia que diu Casado sacrificaria els implicats pel cas Kitchen si pogués salvar el PP. Parlant del cas Kitchen, en David ens vol parlar també del cas Kitchen. Les operacions policials tenen número de diligència, però als anys 90 es va veure que posar-li un nom curiós venia millor als casos. L'operació Kitchen neix d'un pendrive trobat a casa del comissari Villarejo, però s'anomena així per l'afició d'aquest policia patriòtic a anomenar el xofer de Bárcenas, Sergio Ríos, amb el sobrenom de cuiner. I aquí la cuina no era posar-se un davantal i salpebrar, sinó aprofitar la posició de xofer per espiar un tresorer que era amo de 20 anys de secrets comptables del PP.
Als fogons hi ha Francisco Martínez, que té l'atractiu literari del ressentit que es cou en la seva amargor. Exsecretari d'Estat a les ordres de Jorge Fernández Díaz a Interior, als seus 45 anys el seu futur no és notícia per unes bones portes giratòries, sinó perquè els seus missatges de mòbil, voluntàriament o per un descuit difícil de creure, incriminen Fernández Díaz i també l'exministra María Dolores de Cospedal. La dona forta de Mariano Rajoy va ser clau per derrotar la seva enemiga Soraya Sáenz de Santa Maria, enviant els seus peons a entronitzar Pablo Casado. Però el favor incluïa deixar-li en herència una pel·lícula popular de sèrie B amb fons reservats als títols de crèdit. Bon dia, Robopluf. Què tal? Bé, aquí no sé. I tu, Xavier? Pues jo, mira, aquí a veure-te tu, a veure què... Què em portes avui? Et ve de gust un còctel del Burj Al Arab? Un què? Còctel del Burj Al Arab. És que no sé què és. Còctel? Ja t'ho estic dient, és un còctel. Còctel de què? Còctel de menjar, un còctel de beure? Còctel de beure. Vols un? Bueno, que me'l prepararàs tu. Home, jo, si vols, te'l preparo en un moment. No tinc aquí el got, i jo, si vols, te'l preparo. Me'l regales o...? No, 3.200 euros val. 3.200 euros un còctel? Sí, un còctel 3.200 euros. Com dius que es diu aquest còctel? Es diu còctel del Burj Al Arab. Val 3.200 euros i el formen whisky de Malta, sucre de maracuyà, beguda molt refrescant. Només està a l'abast de molts pocs multimilionaris. Bueno, però a veure, i què té aquest còctel que valgui 3.200 euros? Que es diu còctel al Burj Al Arab. Burj Al Arab. Burj Al Arab. Es serveix a Dubai. És exquisit, perquè a més del whisky i del sucre, té unes espècies molt especials i val 3.200 euros. Vols un o no en vols un? Doncs pues no en vull un, el tinc que pagar, no? Pues bueno, jo em vaig a servir un. Demà en parlem, Xavier, que tinc ara aquí coses que fer. Bueno, pues, pues vale, pues adeu, fins demà. Tu i el robotec avui malament. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit en parts hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por, res no es pot fer por. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit en parts hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por, res no es pot fer por, no. Doncs bé, família, tal com us deia al començar aquest programa d'avui, qui més, qui menys, i a certa edat, tothom sap a aquestes alçades de la vida el que hi ha. I què vol, i de què va cada cosa, de què va cada tema. Tontos no som. Cap ningú és tonto. Per tant, ens veiem demà, si voleu, si teniu ganes, i tornem a parlar del tema. Fins demà i molt bon dilluns a tothom. Sun, and I say it's all right. Little darling, the smiles return into their faces. And little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's all right.